L'aposta nostra és que totes les organitzacions, totes les institucions del país han d'estar alineades en donar un bon govern i en comprometre's a avançar que aquest país sigui reequilibrat, sigui just, sigui pròsper i avanci de manera decidida cap a la llibertat. Junts per Catalunya és una formació que aspira a estar present en la major part de municipis governant-los, també, per tant, en els consells comarcals i a les diputacions. Les diputacions, en aquest cas la de Lleida, és per nosaltres un element fonamental perquè disposa de molts recursos, de possibilitats, és una eina per donar assistència en els equips municipals, a molts municipis que no disposen dels equips humans necessaris per poder fer les polítiques, i és evident que el nostre compromís és ser-hi per ajudar en els pobles, ser-hi per ajudar en els equips de govern, ser-hi finalment per servir als ciutadans. És una jornada de formació també, de creació d'un marc compartit entre els que seran els futurs candidats i candidates, els equips que avui ja estan governant a molts municipis, i és molt important crear aquests vasos comunicants, aquesta fortalesa d'equip, i aquestes jornades serveixen precisament per això. Per tant, contents que s'hagi pogut fer. També aquí a Guissona avui amb un simbolisme especial amb bona part dels conciutadans de Guissona, els nous veïns de Catalunya que avui pateixen perquè tenen una part del seu cor i de la seva gent, de la seva sang, patint una guerra injusta, i evidentment nosaltres, com ja hem fet també activament des del govern, amb la consellera de Drets Socials, amb la consellera d'Exterior, el propi president de la Generalitat, compromesos a favor de la pau, però també enormement compromesos amb tota la gent d'Ucraïna, no només amb els que estan patint la guerra i sobretot els que estan patint la guerra, sinó també amb les seves famílies, els nostres conciutadans, els catalans nascuts a Ucraïna, amb els quals els hi volem mostrar, com ja hem fet altres vegades, el nostre suport i tota la nostra solidaritat. Tenim 1 any i 3 mesos que tenim molta feina, però l'hem de fer. No només perquè volem un govern de Junts a tot arreu, que també, sinó perquè volem anar a la direcció del bon govern. Volem tindre uns pobles amb ànima, aquesta ànima de la gent de Junts, una ànima que estigui al costat dels pagesos, de l'emprenedor, dels propietaris dels petits tallers, dels comerços, dels negocis, de la gent que va treballar cada dia, treballant amb una vocació de servei, no només per amb ells, sinó pels seus fills. I els de Junts hem de ser capaços de fer-ho.